Valeria Rosa Rodríguez ha estat la primera bellesana nascuda aquest 2015. Passaven 4 hores i 9 minuts de les 12 de la nit quan la seva mare Raquel la portava al món en un part natural sense cap complicació. Aquest divendres els pares i la seva germana Daniela seguien a la seva habitació de la tercera planta de l'hospital a l'espera de rebre l'alta i poder tornar a casa. La família viu a Bigues i Riells i el dia 31 no va arribar a temps per poder menjar el raïm. Vam arribar a les 11:30 i ja ens van dir que ens quedàvem aquí i no va força ràpid perquè fins a les 4 va anar força ràpid, però bé, no ens vam prendre les uves a casa, però bé. La Raquel ha tingut un part sense complicacions, de només 4 hores i amb el millor resultat que es podia esperar. Ha passat 3 quilos, 48 centímetres i bueno, superbé. I enganxada al pit directament. Ja va néixer ja. No va trigar gaire. Amb la primera filla, la parella ja es va apropar a l'1 de gener. La Daniela va arribar al món per la vigília de Reis, una casualitat no buscada. De fet, la primera data de la llevadora va ser pel 5 de gener també. I van riure molt, la veritat. Quan van dir que el 5 de gener també van riure. Però mira, no. El dissabte 3 de gener, la parella va rebre l'alta i va poder tornar a casa.